La detenció fa unes setmanes d'una vintena de dones bosnianes acusades de carteristes sembla que ha tingut efectes immediats. Els Mossos d'Esquadra diuen que des del dia de la detenció es nota un descens considerable de les denúncies per furts al carrer i especialment al metro de Barcelona, on havien comès fins a 1.000 robatoris. Van ser 19 les dones bosnianes detingudes per robar sistemàticament al metro de Barcelona. Després de la seva detenció, hi ha hagut un important descens de furts comesos a la ciutat, segons les dades dels Mossos d'Esquadra. 3 setmanes després de l'operació coneguda com a T10, les denúncies han baixat un 30%. Així, la setmana del 28 de maig al 3 de juny hi van haver 700 furts menys que la setmana anterior. El metro ja va anunciar una rebaixa dels fets delictius immediatament després de les detencions, una disminució que s'ha estès al conjunt de la ciutat. Que valorem molt positivament, més que res perquè estem en el mes de juny, fa molta calor, hi ha més gent que visita la ciutat de Barcelona i hauria d'haver incrementat, i per tot el contrari està reduint-se. En aquesta operació, els Mossos creuen haver recopilat prou informació per demostrar no únicament els nombrosos robatoris que havien fet les carteristes bosnianes, més de 1.000, sinó també que actuaven organitzadament. 2 factors que augmenten la gravetat dels fets i el càstig que se'ls podria imposar. Un càstig que passaria d'una multa a una pena de presó d'1 a 3 anys. En els últims dies s'han detingut 3 de les 16 dones que havien aconseguit fugir dels dispositius dels Mossos i que han quedat en llibertat amb càrrecs.